poemes populars cantats a Crist, a la Mare de Déu i als Sants. Els gojos són una tradició mil·lenària que avui dia encara és més viva que mai. Així ho demostra la celebració que va tenir lloc a l'església parroquial de Sant Eugeni Papa, dedicada a l'arcàngel Sant Gabriel i en commemoració del 93è aniversari de la fundació de l'entitat. Des de fa molt de temps sempre es fa el diumenge més proper en el dia de Sant Gabriel, la festa patronal. Tenim com a patró Sant Gabriel, que és el primer que va cantar els gojos a la Mare de Déu, i aleshores com a copatrona la Mare de Déu de Montserrat. Des de fa molts anys doncs, que es fa una celebració, ara en aquesta parròquia, i abans havia estat amb altres, a la de la Mare de Déu de l'Ajuda. Els gojos, que van néixer com un cant coral, van sorgir amb la finalitat de donar gràcies pels ben rebuts, com a pregària per demanar la salut física o espiritual de la comunitat. El goig és un gènere religiós, popular, literari, que arrenca de l'edat mitjana, del costum que hi havia com a part de la devoció del poble, d'acostar-se a les esglésies i cantar. Però la gràcia dels gojos és la pervivència que tenen, que això comença a l'edat mitjana, comença amb els trobadors, es manté durant el Renaixement, continua durant el Barroc i arriba fins als nostres dies, amb més o menys èxit, menys o menys difusió. La missa, presidida per mossèn Nino Rodríguez, va tenir moments especials. A l'ofertori, la Junta va fer l'ofrena dels fulls dels gojos i de les espècies del pa i el vi, per posteriorment beneir el pa. A l'acabar la missa, aquest es va repartir entre tots els feligresos. Durant l'homilia, mossèn Rodríguez va recordar que s'estan vivint uns moments clau per a l'Església amb la celebració del sínode de la família. Va demanar que Déu il·luminés a tots els bisbes, entre ells el cardenal Martínez Sistac, i va fer una crida a la comprensió i ajuda, a no jutjar ni tenir prejudicis, amb totes aquelles persones que no han tingut un matrimoni reeixit. Un cop finalitzada la celebració amb el cant del goig de l'arcàngel Sant Gabriel, que es va repartir a tots els presents, es va organitzar una exposició de gojos i un petit refrigeri. Avui hem organitzat, a part d'un pica-pica, una exposició de 36 gojos. N'hi ha entre marit i muller, cosins, diguéssim, germans, totes les relacions, diguéssim, parentals que hi ha. I, bueno, és molt curiosa, vull dir que animo a la gent que vingui a veure-la. I, a més, és una, diguéssim, exposició que intentarem que sigui itinerant, que pugui anar a més llocs. Amb aquestes notes musicals es va concloure una celebració que barreja tradició, sentiment i alegria. Unes lletres cantades que ens apropen a les nostres arrels.